Vull anar a jugar a bàsquet al Guillem. I què passa? I pues, senzillament que no tenim gent com els vostres, en un regidor d'esports, en un coordinador d'esports, en uns quantos d'esports, i no podeu anar a tenir, doncs no anar-ne tenint, se quedaren sense anar a jugar a bàsquet. És una cosa que m'ha fet pensar. On diuen que has guardat tots els teus codis, quan ella t'acompanya no et sents nu. Vas construint amb ella un nou paisatge, la bruixola que et marca com ningú. Dreceres per fer curt el llarg viatge. Jo quan vaig dir això no sabia que l'Ajuntament costava tant de portar. Mentides als dies, mentides als anys, als temps de silencis i als de soledat. Mentides als barris, places i mercats, al futur dels pobles i a la gent del camp. Mentides als joves, obrers i estudiants, a les seues lluites i als vells milicians.